Thank you.
El que més m'agrada a Barcelona és anar pels carrers. El que més m'agrada a Barcelona és anar caminant, que és el que més faig. Un referent important a la meva vida és la meva mare. Per això porto el seu cognom. Jo de petita volia ser metge. Estava obsessionada amb totes les sèries que hi havia de metges, m'encantaven. M'encantava la idea d'ajudar la gent. I, de fet, jo vaig fer economia perquè volia intentar entendre com funciona el món. Per això primer vaig tenir una carrera més acadèmica, per això vam tenir projectes europeus en l'àmbit més social, des de feina que havia fet en alguns països africans fins a feina que havia fet a les Filipines, i amb la voluntat aquesta, de veure com pot ser útil a la societat. El que més m'agrada de la política és la sensació d'estar ajudant i de fer un servei públic. És molt gratificant quan arribes a casa després de 12 hores d'estar fora de casa, a vegades 14, i de pensar, avui he pogut resoldre això, això i això. Jo intento treballar amb molta sinceritat i parlar a la gent amb molta sinceritat. Segurament a vegades soc excessivament transparent, però no ho puc evitar i no vull evitar-ho. I soc obsessivament treballadora, que suposo que és una virtut. A vegades soc massa exigent amb tothom, perquè soc molt exigent amb mi mateixa i a vegades dic, potser ho trasllado massa a tothom, no ho sé. I la mateixa transparència, que crec que és una virtut, doncs a vegades hi hauria de posar fre. Jo venia de ser una mica una rata de biblioteca i, per tant, tot el que és estudis, reunir-me amb experts i entendre també la part més teòrica o més tècnica dels problemes m'agrada molt, però m'agrada molt després poder veure-ho, estar al lloc, parlar amb la gent. I la veritat és que estar treballant per la ciutat i veure les coses i tocar-les i que siguin reals ho fa una experiència molt gratificant. El que més m'estimo de Barcelona, la seva gent. És que jo toco molt a la gent. Toco molt, soc molt propera. El que em trobo molt és gent que té ganes d'abraçar-me. I la veritat és que és preciós. A mi m'emociona cada vegada. I m'agrada preguntar a la gent, no?, d'on són, quins problemes tenen. Sobretot, la majoria el que em diuen és molta força. En un moment tan difícil, a nivell de ciutat, a nivell nacional, la veritat és que és un impuls d'energia, notes el suport, notes l'estima. Com hem entrat en una espiral de degradació, en una espiral de desil·lusió, gairebé de resignació per una part de la ciutadania. El que hem de trobar, la il·lusió, l'orgull, l'empenta, les ganes de tirar endavant, la reafirmació de dir, jo soc Barcelona, jo també soc Barcelona, tu també ets Barcelona, la Barcelona la fem entre tots. I aquest esperit que ha desaparegut, perquè és el que és important que tornem a recuperar. Jo la Barcelona que veig és una Barcelona de futur, optimista, lluitadora i exitosa. És una Barcelona que deixa enrere aquests anys de degradació i que es torna a erigir com la gran ciutat que és, com una referència mediterrània, europea, mundial, com la capital del país que és, i per tant una ciutat que la gent envegi, admiri i que la gent vulgui venir i ser partícip d'aquest projecte col·lectiu. I jo em comprometo a dedicar els millors anys de la meva vida a fer això. Molt bon vespre. Moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies per venir a compartir una estona per parlar de Barcelona. Això és el que hem vingut a fer aquí. Disculpeu que anem una mica endarrerits, ja sabeu com és el trànsit a Barcelona. I sí, abans de començar, sí que volia començar per evocar els vostres records de Barcelona. Perquè tots tenim un primer record de Barcelona. Un record més enllà del que és l'entorn íntim, del que és l'entorn familiar, un record de ciutat. Quin és el vostre? Potser les golondrines, els coloms de Plaça Catalunya, el parc d'atraccions de Montjuïc, el floquet de neu. El meu primer record de Barcelona, com a ciutat, és el laberint d'Horta.
El meu oncle, que ja no és amb nosaltres, ens hi duia a jugar amb els meus cosins i per una nena de 7 anys el laberint era un indret màgic, era com estar dins d'un conte. Ja sabem la dita de que qualsevol temps passat va ser millor. I segurament mirant enrere pot semblar-ho. Érem petits, tot era nou, teníem una ciutat per descobrir i un munt d'il·lusions i de somnis per fer realitat. Però la Barcelona dels anys 80, la Barcelona on jo vaig créixer, la Barcelona que vosaltres també heu vist, era una ciutat bruta i grisa. Era una ciutat que vivia d'esquenes al mar. Una ciutat amb una problemàtica social molt complexa, amb barraquisme enquistat, amb uns serveis socials molt deficitaris, amb una delinqüència rampant, amb moltes diferències entre els barris. Però aquella Barcelona tenia un somni. Aquella Barcelona tenia un somni, i amb ella tots nosaltres. El de ser una ciutat lluminosa i oberta al món, catalana i cosmopolita, culta i guapa. Una ciutat d'oportunitats per a tothom, els que ja hi érem i els nouvinguts. Una ciutat igualitària i justa, que ens fes sentir orgullosos a tots i que puguem passejar el nostre barcelonisme per tot el món. I aquell somni es va fer realitat. És la Barcelona que tots hem conegut i la Barcelona que el món ha reconegut. I aquell somni va poder ser realitat gràcies a l'esforç de tothom, durant molt, molt de temps. Perquè aquí, a Barcelona, ningú ens va regalar res. Però aquella ciutat que teníem, aquella Barcelona que teníem, la que estimem, l'estem perdent. L'estem perdent dia a dia. I per això us he convidat avui aquí. Perquè vull compartir amb vosaltres que jo no em resigno a seguir per aquest camí. Que jo em revolto a seguir per aquest camí. Perquè sé que una Barcelona millor és possible i us ho vull explicar. Al llarg d'aquesta estona aniré insistint en tres idees. La primera, que qui ens governa des de fa 6 anys ens havia promès una Barcelona saludable i social. Però en realitat ens està deixant una ciutat bruta, insegura, empobrida i caòtica. La segona idea, hi ha una alternativa per Barcelona. Hi ha una alternativa de futur, de progrés, de benestar, una alternativa sostenible. I la tercera idea, aquesta alternativa només la farem realitat si ho fem entre tots. Comencem. Dos de cada tres barcelonins i barcelonines pensa que la ciutat empitjora cada any. Jo formo part d'aquesta majoria, segur que molts de vosaltres també. Però també sabem que hi ha una alternativa si apliquem les transformacions que encara tenim pendents a la ciutat, si ho fem entre tots, si ho fem d'una manera innovadora. Avui us ho explicaré amb 3 exemples, en podrien ser molts d'altres, ho sabeu, però avui posaré 3 exemples, l'energia, la mobilitat i el benestar. Comencem parlant d'energia amb una dada. Només l'1% de l'energia que es consumeix a Barcelona és produïda per energia neta dins de la mateixa ciutat, només l'1%. Això vol dir que ens falta el 99% per ser una ciutat autosuficient i sostenible. Per tapar aquest fracàs, ens han volgut fer creure que la solució és, com no, una energètica pública. Però què és en realitat Barcelona Energia? Barcelona Energia no produeix energia, només té 4.000 abonats privats d'una ciutat de 1.600.000 persones i un potent sector terciari, i el 95% de la seva facturació correspon al mateix ajuntament, el 95%. En resum, 0 transcendència, 0 impacte. No solucionarem mai el problema de la transició energètica, el repte de la transició energètica, si no comencem a produir energia neta dins de la mateixa ciutat, i no ho estem fent. Malgrat que Barcelona té un gran potencial energètic, però l'estem deixant perdre cada dia, cada hora que passa. El sol i els terrats de la ciutat hi són. Són el nostre recurs natural. La tecnologia també hi és. És accessible i ràpidament amortitzable, especialment amb l'actual preu de l'energia. Us imagineu què pot fer una ciutat amb 3.000 hores de sol l'any, amb 8 milions de metres quadrats de teulada òptima? Hauríem d'estar fent una revolució energètica. Una revolució democràtica, neta, descentralitzada i local. Així sí que estaríem fent
una Barcelona més sostenible. Tot això ho hauríem d'estar fent i ho hauríem d'estar fent molt ràpid, eliminant traves burocràtiques i normativa absurda, incentivant la col·locació de plaques i les comunitats energètiques, innovant també en la mini eòlica i la geotèrmia, explotant la biomassa que estem desaprofitant també. Aquest és el camí. Un segon exemple, el drama de la mobilitat, el que patim cada dia, el que heu patit per venir aquí i el que patiu cada dia. Han convertit circular per Barcelona en una autèntica cursa d'obstacles. Pels cotxes, per les motos, per les bicis i també, i molt important, pel mateix vianant. Però com hem arribat fins aquí? Gestionant la mobilitat amb frivolitat i oblidant elements tan bàsics com que si talles un carrer els cotxes no s'evaporen, que la mobilitat és un tema metropolità i que el vehicle elèctric és part de la solució. Perquè què passa quan talles un carrer? Doncs que els cotxes passen pel carrer del costat, no s'evaporen. I això ho hem vist. Ho hem vist, per exemple, a la superilla del Poblenou. Per cert, implantada durant un estiu d'esquenes als veïns. A la superilla del Poblenou, la conseqüència ha estat la congestió de tot el barri, des de Tànger fins a Taulat. I amb aquesta congestió ha provocat que pugi la contaminació de l'aire que respiren. A més, ha afectat l'activitat econòmica dins del mateix barri. Tancament de negocis, pèrdua de facturació, acomiadament de treballadors. Jo us convido a passejar-hi i parlar amb veïns i amb comerciants perquè ells ho tenen molt clar. Ho estem començant a veure a la superilla a Sant Antoni, on la meitat dels negocis declaren que han perdut facturació i pràcticament tots ells es queixen dels greus problemes de càrrega i descàrrega. Però aturem-nos un moment. Barcelona fa dècades que té superilles. Les té a Gràcia, les té a Ciutat Vella. Això no s'ho han inventat Nicolau i Collboni. Tots les hem viscut. Però quina és la diferència? La diferència és el dogmatisme amb el que ara mateix s'està actuant sobre l'espai públic. I aquesta deriva dogmàtica, ens ha de preocupar i ens ha de preocupar molt a l'Eixample de Barcelona. L'Eixample és una gran història d'èxit en com transformar una ciutat per fer-la més vivible, per fer-la més saludable, basat en el mètode científic. I per tant, la trama Cerdà és eficient i és resilient. Si actuem sobre la trama Cerdà, hem de tenir en compte aquest fràgil equilibri en el que se sustenta. Les darreres actuacions fetes durant la pandèmia en base a pintura de colors, a blocs de formigó, han dut l'Eixample al col·lapse. Avui, creuar l'Eixample suposa cotxes atrapats, congestió en els carrers i, per tant, més contaminació. Si deixem que l'Eixample ja no funcioni com a trama connectora de la ciutat, si perdem els seus usos comercials i terciaris, si el convertim en un lloc complicat per anar a viure, per anar a treballar, per passejar-hi, per visitar-la, tota la ciutat de Barcelona se'n ressentirà. Colau i Collboni s'han negat a fer estudis previs i proves pilot. Les hem demanat i s'han negat cada vegada a fer-ho. Saben el que passarà i ho volen amagar. Volem i mereixem una ciutat saludable, i tant que sí. Però per això calen solucions reals i solucions que no malmetin i destrossin tota la ciutat. Per exemple, ens hem de prendre seriosament el verd de la ciutat. Penseu quants metres quadrats tenim de façanes i de mitgeres per enjardinar-les. Els interiors d'illa que tenim abandonats, els terrats on no hi passa res, les places dures que es poden transformar en places verdes i mirar de connectar tot el verd que existeix a la ciutat. Així sí faríem un aire més net, així sí faríem una ciutat més saludable. Però sobretot, en el tema de la mobilitat, el que necessitem són solucions metropolitanes. Per què cal que siguin metropolitanes? Doncs perquè el 85% dels barcelonins no utilitzem el cotxe per anar per la ciutat. No utilitzem cap vehicle privat, el 85% de nosaltres. I de fet, del 15% que el fa servir, gairebé la meitat va amb moto. Unes motos perseguides com mai a la història de la ciutat. Per tant, tallar un carrer dins de la ciutat no solucionarà el gran problema de mobilitat que tenim. El repte que tenim són els centenars i milers de cotxes que cada dia van i entren entre Barcelona i l'àrea metropolitana, entre Barcelona i la regió metropolitana. Aquests cotxes que van i tornen cada dia.
Però és que volem que tota aquesta gent, d'una altra manera, però volem que segueixin entrant i sortint de Barcelona. Perquè Barcelona la fem gran entre tots. Els que hi vivim, però també els que hi veniu a treballar. Els que veniu al teatre i a un concert. Els que veniu al metge i els que veniu a comprar. Tots fem Barcelona gran, tots som Barcelona. Malauradament, tenim l'Ajuntament menys metropolità dels darrers 40 anys. I això es trasllada a que no donen resposta. Cada dia 400.000 persones fa servir Rodalies. 400.000 persones, malgrat la impuntualitat, malgrat les vagues i malgrat el fet de la saturació que tenen els convois. Es triga més a venir des de Manresa avui que el 1936. Imagineu-vos quants cotxes podríem treure d'aquests que entren i surten de Barcelona cada dia si Rodalies funcionés bé. Necessitem projectes que afavoreixin aquesta intermodalitat a nivell metropolità. Com per exemple és el projecte d'unir ferrocarrils del Vallès amb ferrocarrils pel Llobregat, amb un túnel des de Plaça Espanya fins a Gràcia, amb parada al Clínic i connectar amb la L5, a parada amb Francesc Macià i connectant amb el tram baix. Aquestes són el tipus d'intervencions que necessitem per tenir una mobilitat saludable, una mobilitat sostenible a nivell metropolità. I finalment, en aquest espai que estem parlant de mobilitat sostenible, cal denunciar que el vehicle elèctric està sent víctima de les polítiques anticontaminació. I com a resultat, la taxa d'electrificació de la flota és molt, molt baixa. Les dades que tenim són alarmants, perquè durant el primer trimestre d'aquest any, mentre a Noruega un 57% dels vehicles nous eren 100% elèctrics, a casa nostra és un marginalíssim 2%. No podem perdre més temps. Necessitem instal·lar carregadors a gran escala i que realment incentivar aquest vehicle elèctric, perquè així no només reduirem emissions, sinó que també reduirem la contaminació acústica que patim tots i ajudarem a incentivar la indústria de la Gran Barcelona. La resposta és innovació, la resposta és llocs d'ocupació de qualitat, la resposta és sostenibilitat i economia anant de la mà. Aquesta és la manera de fer una Barcelona verda, una Barcelona connectada, una Barcelona saludable. Finalment, com a tercer exemple, en aquest bloc de les falses promeses. L'actual govern municipal havia de ser la garantia per una Barcelona social, igualitària i de benestar. Però la realitat és que avui les desigualtats han crescut i la ciutat s'empobreix. La realitat és que no s'han fet ni polítiques socials eficients i s'està enfonsant l'activitat econòmica. I, per tant, s'estan perdent oportunitats per a tothom. Ho hem vist amb les polítiques d'habitatge. Es va prometre que acabarien amb tots els desnonaments, perquè, és clar, era només qüestió de voluntat política. La realitat és que Barcelona és la ciutat de l'Estat amb més desnonaments. Van prometre que hi hauria 8.000 pisos nous de lloguer social. La realitat és que n'hi ha menys del 10%. Van prometre que els joves barcelonins es podrien emancipar i la realitat és que el preu del lloguer ha pujat un 35% i que aquesta és la primera preocupació entre el jovent. Ho hem vist també amb les polítiques per a les famílies. Van prometre 30 noves escoles bressol per permetre la conciliació familiar i laboral. La realitat és que n'han fet 6, les 6 que ja tenia en marxa l'alcalde Trias. Van prometre que acabarien amb la pobresa energètica que impedeix escalfar moltes llars a la nostra ciutat. I la realitat és que avui, mentre parlem i el preu de l'energia està a 300 euros ara mateix, la seva energètica pública ha rebaixat exactament 0 euros en els seus clients. 0. Van prometre que liderarien les polítiques socials i la realitat és que les entitats més petites del tercer sector social pateixen per rebre les subvencions, al dia pateixen per poder fer la seva feina. El fracàs de gestió, evidentment, també ho és en les polítiques econòmiques. Van prometre, per exemple, resoldre el problema dels locals comercials buits, el que afecta a més de 3.000 baixos a la ciutat. I la realitat és que en compraran 60, 60 de més de 3.000, un miserable 2%. En definitiva, tots són invents, tots són ocurrències, que sí, et permeten fer-te una foto i sí, et permeten fer un titular,
Però el que necessitem no són ni fotos ni titulars. El que necessitem són solucions. Perquè no farem mai una Barcelona social sense fer una Barcelona de progrés i una Barcelona d'oportunitats per a tothom. Però l'Ajuntament no ho posa gens fàcil. No ho posa gens fàcil quan triga més de 8 mesos en donar una llicència. No ho posa gens fàcil quan puja els impostos gairebé un 20% en plena pandèmia. No ho posa gens fàcil quan l'urbanisme tàctic és un problema pels barcelonins per anar a comprar les nostres botigues. No ho posa gens fàcil quan desconfien de tothom i destrueixen la col·laboració públic-privada i públic-social que ha fet gran la nostra ciutat. I sobretot, quan obliden que la política més bàsica de l'estat del benestar és la seguretat. Pràcticament un de cada tres barcelonins serà víctima d'un delicte abans que acabi l'any. Mai a la història recent de Barcelona, mai havíem sigut víctimes de tanta inseguretat. Algú us dirà, inseguretat és un problema de les grans ciutats. És fals. La seguretat era el setè problema de barcelonins i barcelonines fa només 6 anys. Avui n'és el primer. La degradació que s'inicia amb el canvi de govern empitjora cada dia per culpa de la deixadesa, de mirar cap a una altra banda, de justificar i tolerar l'incivisme, de no confiar en la pròpia policia, de no donar-li l'autoritat i les eines que necessita, es paga i es paga molt car. La inseguretat ataca les nostres llibertats, la llibertat de moviments, sobretot a les dones, la llibertat sexual i de gènere, la llibertat econòmica i laboral. La inseguretat ataca la igualtat d'oportunitats i la cohesió social i genera l'ecosistema ideal pel creixement d'una extrema dreta que amenaça les nostres llibertats, les que tant ens ha costat assolir com a societat. Per sort, hi ha una alternativa. Sempre hi ha una alternativa. Quim Forn va ser el millor primer tinent alcalde de l'Ajuntament de Barcelona en matèria de seguretat. Quim Forn va ser un referent, va ser un referent arreu d'Europa i Quim Forn sempre és en el nostre equip. Gràcies, Quim. Tornem a les dificultats que posa l'Ajuntament per generar progrés i oportunitats. Fa uns mesos, aquesta és una anècdota real, fa uns mesos em trobava en una reunió amb emprenedors de Barcelona i els vaig preguntar, què podem fer per vosaltres? Com us podem ajudar des de l'administració? I va haver-hi una dona que amb molta contundència, després la vaig convidar que vingués avui, amb molta contundència em va respondre, deixeu-nos treballar. És demolidor. Al cap de poc, en una reunió amb entitats, vaig tornar a fer la mateixa pregunta. Què podem fer per vosaltres? I vaig tenir la mateixa resposta. Deixeu-nos treballar. Us imagineu si tinguéssim un ajuntament que fos un aliat en lloc de dir sempre no a tot? Us imagineu si tinguéssim un ajuntament eficient en lloc de ser un coll d'ampolla? Us imagineu si tinguéssim un ajuntament que fos punt de trobada en lloc d'estar sempre enfrontant uns amb uns altres? Així sí faríem una Barcelona d'oportunitats. Perquè penseu-hi, quan una empresa es vol instal·lar a Barcelona, creieu que es reuneix amb l'alcaldessa? Recordeu alguna missió comercial per obrir nous mercats per Barcelona que hagi encapçalat l'alcaldessa? O algun viatge que hagi fet per cercar inversions per la nostra ciutat? Necessitem impulsar l'economia i l'emprenedoria científica, tecnològica, de coneixement i creativa. Són els nous models més productius i més sostenibles. Però això no ho podem fer, és impossible amb l'alcaldessa del no. I sí, per fer possible aquesta ciutat d'oportunitats, per fer possible la feina que tenim per endavant de la gran capital que volem ser, també necessitem infraestructures pròpies de Barcelona. Un aeroport intercontinental, un port connectat amb ferrocarril, un corredor de Mediterrani i una plataforma logística. Jo us proposo recuperar l'ambició de ciutat. Jo us proposo recuperar l'orgull de Barcelona. Jo us proposo que tornem a liderar els reptes urbans. Jo us proposo que liderem plegats la ciutat, que liderem plegats el país, que liderem plegats la Mediterrània i que inspirem el món. El govern de Colau i Collboni és el govern de l'antiprojecte.
ni desenvolupa un projecte propi de ciutat ni permet que els altres en desenvolupin. Estan sempre en contra de tots els projectes i així la ciutat no pot avançar. Tenim una Barcelona on tot és tàctic i efímer. Res està pensat per durar, res està pensat per construir la Barcelona del futur. Tampoc per mantenir les nostres arrels. Una ciutat de més de 2.000 anys d'història et diu moltes coses i les hem d'escoltar. Però els que ens governen estan buidant Barcelona d'aquesta història. Ho fan deixant morir el nostre patrimoni, deixant que es degradi, deixant que desaparegui. Ho veiem cada dia. A l'hivernacle de la Ciutadella i al Castell dels Tres Dragons, al Teatre Arnau i a la muntanya de Montjuïc, als carrers de les Bugaderes d'Horta i a les muralles romanes, al laberint d'Horta també i a la Capella dels Segadors, al Baluard del Migdia i al Born, a les botigues centenàries i a la Rambla, al patrimoni que és pedra i al patrimoni que és memòria de les persones que ens han precedit. El mateix passa amb la llengua i la cultura catalanes. Mai són prioritàries, mai. Jo que formo part d'una família castellanoparlant sé de la importància de la llengua catalana com a eina de cohesió i d'oportunitats en tots els àmbits. Però per l'actual Ajuntament molesta, tot fa nosa. Ni generen futur ni preserven el llegat. És com si pensessin que la història comença amb ells. Com a alcaldessa, el meu primer objectiu serà teixir una aliança de ciutat entorn a un projecte de futur per Barcelona. Una alternativa urbanística, una alternativa de creixement econòmic, de progrés social, una alternativa sostenible. Perquè són compatibles si es fan amb rigor. S'ha de fer tot alhora. Barcelona necessita un projecte ambiciós, amb objectius a curt, mig i llarg termini, amb projectes que siguin de l'escala de barri, de districte, de ciutat, metropolità i també de país. Perquè hem de recuperar per Barcelona l'ambició de pensar en gran. No podem descuidar els nostres barris, és clar que no, però tampoc podem renunciar a impulsar projectes que redefineixen la ciutat i també la seva relació metropolitana. Perquè jo us pregunto, com millorarem més la vida de la gent? Pintant els carrers amb pintura de colors? O cobrint la Ronda de Dalt des del Patronat Ribes fins a la plaça Karl Marx? Com ho farem? Un cop cobrim la Ronda de Dalt, guanyem una quantitat ingent d'espai públic, permetem que es connectin els barris, permetem que el verd de Collserola entri a la ciutat. És un repte que cal afrontar, però Colau i Collboni han renunciat a fer-ho, perquè és molt més fàcil pintar els carrers amb pintura de colors que afrontar un repte com aquest. Jo us pregunto, com millorarem més la vida de la gent? Enllaçant zona franca i paral·lel a través del Morrot, omplim la Barcelona de blocs de formigó. Barcelona ha de regenerar la seva façana marítima de Montjuïc. Ha de donar sortida als veïns i veïnes de la Marina. Hem d'aprofitar el Morrot per generar un nou àmbit amb espais que convisquin el portuari, que convisqui el terciari, el cultural i també l'industrial. És un repte que cal afrontar. Colau i Collboni han renunciat a fer-ho. Perquè és més fàcil omplir Barcelona de blocs de formigó que afrontar un repte com aquest. I jo us torno a preguntar, com millorarem més la vida de la gent? Posant jardineres efímeres, perilloses, que acaben sent un cau per llaunes i drogues? O obrint el parc de la Ciutadella als barris que l'envolten i també al mar? Connectant aquest pulmó de la ciutat amb altres espais verds com és el corredor verd del Passeig de Sant Joan? Afegint l'estació de França a la cadena de coneixement que va des de la UPC i la UB fins al Campus Fòrum, passant pel 22 arroba, en retirant unes vies del tren que ja no necessitem i que són una frontera davant del mar. De nou, aquest és un projecte que cal afrontar, que Colau i Collboni han renunciat a fer-ho, perquè és molt més fàcil posar jardineres que afrontar un projecte com aquest. Doncs bé, jo no hi vull renunciar. A mi no em fa por la complexitat, respecte sí. Responsabilitat també, però por no. La por a impulsar grans projectes no ens pot paralitzar, perquè quan una ciutat com Barcelona s'atura, en realitat està retrocedint. I vaig arribant cap al final. Avui Barcelona té el repte de recuperar-se de la pandèmia de la Covid-19. I alhora té un repte, el d'inventar la ciutat del futur. La innovació com a font fonamental de riquesa urbana ha d'inspirar un nou urbanisme, un urbanisme per a les persones.
accelerant la transformació ecològica i digital sobre una ciutat construïda. Una manera de millorar les nostres vides en l'àmbit de l'energia, en la producció, en els serveis, la qualitat de vida i també amb la igualtat i la inclusió. Hem de convertir Barcelona en un laboratori viu de solucions per a les persones, en una ciutat viva que es pensi i es repensi constantment, on es generen idees, es proven, s'avaluen i s'escalen aquelles que funcionen, sense pors amb honestedat. Tenim grans actius per fer-ho possible. Les universitats i els centres de recerca, la indústria i les entitats ben arrelades, la cultura emprenedora i la creativitat, la xarxa 5G i el talent digital, les start-ups, les empreses tractores, les entitats de suport i també les infraestructures. Però cal canviar aquest govern. Un exemple que per mi és paradigmàtic. Barcelona produeix al voltant d'unes 700.000 tones de residus l'any. Menys del 40% se separa correctament. La solució per millorar aquest repte per part de l'Ajuntament ha estat implantar el sistema porta a porta en un barri tan densament poblat com és Sant Andreu de Palomar. El resultat? Bosses d'escombraries al carrer, males olors i plagues de rates, cada dia, tot el dia. Però hi ha una alternativa, la dels contenidors intel·ligents. Els contenidors intel·ligents que han posat a l'Eixample, a l'Eixample de Girona. Les imatges parlen per si soles. Anar cap endarrere o construir el futur. De veritat que a vegades sembla mentida que nosaltres mateixos ens diguem que som la capital del mòbil. Barcelona ha de fer de Barcelona. I això vol dir que s'ha d'imposar el rigor i no la frivolitat. Les dades i no el populisme. La ciència i no la demagogia. La planificació i no la improvisació. El consens i no la imposició. Les solucions i no les excuses. Perquè el lideratge polític i el mètode científic no poden ser substituïts pel populisme i per les mentides. Deia al començar, 2 de cada 3 barcelonins creuen que la ciutat empitjora cada any. Encara hi ha una dada més demolidora. La meitat d'aquests s'ha rendit. S'ha rendit. Una tercera part de barcelonins i barcelonines vol deixar la ciutat. Mireu al vostre costat. Mireu-nos a la gent d'aquesta sala. 1 de cada 3 de vosaltres vol marxar de Barcelona. I això no pot ser. Això no pot ser perquè sense tots vosaltres serà impossible canviar les coses, perquè el repte que tenim per davant és massa gran i perquè requereix el millor dels dos mons, de les institucions i de la societat civil, del sector públic i del sector privat, els dos mons treballant junts si volem fer-ho bé. Aquest és el model Barcelona i no un altre. Aquest és el model Barcelona. Perquè el sector públic té la capacitat multiplicadora i ha de generar i ha de garantir drets i deures. I el sector privat i el sector social tenen la innovació, els incentius i la flexibilitat. Hem de creure en el poder que té Barcelona, hem de creure en el poder que té la seva gent. Tots vosaltres, cadascun de vosaltres, sou vosaltres els que feu gran Barcelona. No us deixeu mai dir el contrari. He volgut començar amb un record de Barcelona, el meu, el del laberint d'Horta. Un indret màgic per mi i segur que per moltes generacions de nens i nenes d'ara i d'abans. Esperem que també ho pugui ser per generacions futures, però ara mateix això només és un somni. El laberint d'Horta exemplifica perfectament la deixadesa que pateix la nostra ciutat. De fet, som en un gran laberint des de fa massa temps. Aquesta és la mala notícia. La bona notícia és que els laberints tenen sortida i, per tant, en sortirem. En sortirem perquè el nostre entusiasme i la nostra il·lusió són molt més grans que la degradació i el desànim on ens volen recloure. En sortirem perquè el poder que té Barcelona i la seva gent són infinits. Deia Josep Maria de Sagarra, jo confesso que el meu barcelonisme és desesperat, que el meu entusiasme per la vila on vaig néixer no té límits. I és exactament això.
El meu entusiasme per Barcelona no té límits. I per això em rebel·lo, em revolto davant d'aquest laberint, em revolto davant d'aquests que ens governen, o millor dit, desgovernen la millor ciutat del món. La meva ciutat i la vostra ciutat. Jo no claudico, jo no em rendeixo. Perquè sé que en aquesta revolta no estic sola. Sé que som molts que no callem i que no ens rendim. Perquè cada dia hi ha més gent que estima Barcelona que diu prou. Perquè vivim en una cruïlla, o degradació o il·lusió. Fem junts la Barcelona que es vol gran, la Barcelona que se sap gran, la innovadora i oberta al món, la que està plena d'oportunitats, la Barcelona on la gent hi vol anar a viure i no fugir-ne. Barcelona ha de ser una capital global. Barcelona és la capital de Catalunya, és la capital d'una nació i ha de ser capital d'estat. I per això us convido a tots vosaltres, convido a tots els barcelonins i barcelonines a dir prou, a teixir una alternativa, a guanyar Barcelona per tots els que l'estimem, a recuperar la Barcelona que estimem. Mirem per sobre de projectes personals, d'ideologies, de mirades a curt, mirem la ciutat. Jo estic disposada a deixar-me la pell, aquest és el meu compromís, en construir una alternativa per Barcelona, a guanyar Barcelona per tothom, els que hi som i els que vindran. Perquè els nostres fills i nets puguin mirar enrere i dir n'hi ha que no es varen rendir, n'hi ha que es varen aixecar, i aquests som tots nosaltres. Encara hi ha gent, encara avui dia hi ha gent, que em pregunta per què em quedo a lluitar per aquesta ciutat. I la resposta és molt senzilla. Perquè estimo Barcelona i lliurarem aquesta batalla. Moltes gràcies per venir, moltes gràcies per escoltar-me i moltes, moltes gràcies pel vostre barcelonisme desesperat. Moltes gràcies de nou per venir. Ara improviso, però com que us han dit al principi, ho torno a repetir, ens han habilitat una zona per al qui vulgui prendre alguna cosa, convidar-vos a que ens puguem quedar i seguir comentant entre tots nosaltres com fer una Barcelona molt millor. Gràcies.